teu article parles d'innovació. Però què entens tu per aquest concepte? Al llarg de, suposo que de la teva carrera has vist molts exemples de fets, d'exemples pràctics d'innovació. Vull que em diguis un dels que han tingut èxit que tu hagis vist i un altre que hagi fracassat. Que vulguis, no? Clar, innovació és una cosa que es descobreix fa relativament poc, però que la humanitat practica des de sempre. No ens prenem la molèstia d'estudiar-ho a fons per el que dèiem abans, perquè de prompte l'organització de la gent i la revolució industrial, el forter, tot això, lo important és com el treball s'estandaritza i com s'especialitzen. Però de pronta no n'hi ha prou, eh? I o el canvies el producte d'un dia per l'altre i en fas nous, diversifiques, diferencies, o has de tancar. És com que aquesta pràctica esdevé general i molt important, doncs se li busca un nom per intentar encaixar-la, eh? Ja es feia, però no, ningú li havia pensat que allò se li havia de donar una doctrina i se li havia de donar tot unes instruccions i un cos. I se li diu innovació. I la definició d'innovació és molt maca, perquè és molt útil fins i tot en economia, perquè es pot modelitzar. Dius, escolti, tot canvi que sigui acceptat pel mercat és una innovació. Tot canvi que no sigui acceptat pel mercat és un descobriment, és una invenció, el que vostè vulgui, no? Però vostè és un savi atòmic i és un tio molt divertit, però allò, no? En fi, allò no funciona. A lo millor ho serà, eh? A lo millor ho serà, però en aquest moment no funciona. Molt bé. Per tant, com que podem medir l'èxit, la podem incorporar al model. Tenim una manera de posar-la dins d'una funció. I té un gran èxit, la innovació. Doncs les innovacions que tenen, que jo he vist formidables, eh? Cas d'un amic meu, íntim amic meu, que és un tio de més estupendo, que es diu Carles Puente, que a la seva tesi doctoral descobreix que els fractals poden ser a l'origen d'un sistema de producció d'antenes que evitin el pal aquell que sortia dels telèfons de les pel·lícules i les sèries dels anys 60, 70, 80. Per tant, una colla de petits arbrets microscòpics, doncs, que capten una parcel·la o l'onda, etc., i després la sumen, allò és molt més eficaç que el pal. I et treus el pal. I ara tenim les tablets, els telèfons i tot això, que tots porten, eh, una antena amb la tecnologia, del nostre amic en Carles Puente. I això és una innovació claríssima. I ara anem a veure un fracàs organitzatiu, un fracàs de model. El senyor Puente, aconsellat per mi, imagina't, molt poc, però bueno, i ell també molt jove, jo començava el programa Innova, dic mi, vull dir per nosaltres, per la nostra unitat, que érem dos, o sigui que pensem que ha de crear una empresa i aquesta empresa s'ha dedicat a fabricar antenes. Doncs és una mala idea. Tantes mils i mils i milions d'antenes es necessiten avui per tots els dispositius, que és absurd pensar que tu tindràs el monopoli de la fabricació. La bona idea era el que ha fet al final, i gràcies a Déu, i se n'ha sortit molt bé, que és tenir una empresa que la seva manera de guanyar diners sigui venent la patent. Ja veus, el que és un gran èxit i una gran innovació, que és la concepció d'una antena, i perquè es ven, i es ven a milions, pot ser una innovació negativa, o sigui, no una innovació en termes del model de negoci. Has dirigit amb èxit molts mestratges, moltes activitats formatives per a directius. Últimament ets el director de mestratge de l'Escola d'Administració Pública per alta funció directiva. Com veus la formació del directiu públic avui? La mesura de l'èxit, que deies abans, has tingut molt èxit i tal, sí. En el sentit de la matrícula, la majoria de les coses que nosaltres hem ofertat, i dic nosaltres perquè normalment ho he fet amb d'altres persones, és el cas mateix de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. En termes d'alumnes ha sigut molt positiu, un èxit fantàstic. En termes de dir allò ha sigut utilíssim perquè la gent que ha sortit ha sigut formidable, això ja no ho sé. I no ho sé perquè no et pot saber. Clar que trobes de vegades un alumne i dius, escolti, gràcies a vostè, etc. I tu dius, bueno, molt, molt agraït, però potser ho hauria fet igual. Estem fent una cosa molt ben feta,
que és donar-los els models, situar-los, la gent la situem en el problema, els identifiquem els problemes i les seves carències, els hi donem un gran vocabulari. I probablement també els hi donem una certa pràctica amb determinats elements. Però en canvi, com que la formació és simulació, agafar un senyor i dir-li, ara jo l'informo això, i vostè què vol ser? Jo vull ser el director general. Doncs no es preocupi que passarà per aquí, serà un extraordinari director general. Això ja és molt més difícil. O sigui, a l'estandarditzar un procés de simulació que porti a la gent a viure les experiències que ell viurà simulades posteriorment en un lloc de treball, per exemple, donar-li muscle emocional. Com li dones a un tio? Complicadíssim, seguis aquí, anem a negociar, vinga, vostè, això ni ho fem ni sabem molt com fer-ho. Quan vaig ser director de l'Institut de Ciències de l'Educació vam fer la primera formació amb ordinadors, aquelles capses tremendes, aquells ordinadors, etc. Era caríssima i en el fons dolentíssima. Home, ja s'avançava una mica, però avui és molt diferent. Avui la xarxa, les TIC, són tan potents que jo crec que estem a un pas, encara potser falti, no sé si 10 anys, o 8, o 5, els que siguin, perquè puguem convertir la nostra formació en informació, en una formació, en coneixement, entès el coneixement com la capacitat d'acció. El dia que ho fem, tu i jo sortirem en els diaris, perquè és un espectacle. Imagina que tu i jo, en el màster aquest, poguéssim simular la posició d'un senyor, les dificultats, la presa de decisions, els coneixements, etc., que ha de tenir aquell senyor sentat com a conseller, no? O com a director general, o com a cap d'un servei, o com el que sigui. Resolem el 70% de la seva feina, i ho resolem bé, i li donem pistes per al 30% restant. Molt bé, senyor Parellada, gràcies per el vostre temps. A tu. Gràcies per l'article. I bé, com sempre, fins quan vulgui. Moltes gràcies.